es un grupo, como ha dicho Claudia, que estem treballant sobre tres eixos molt importants, que és la consciència dels prejudicis, que estem treballant per transformar-los, per no portar-los a la nostra vida quotidiana, l'acció de canviar, l'acció de treballar en comunitat i la divulgació. La divulgació d'aquests rumors, d'aquests estereotips i d'aquestes imatges que compartim entre tots a la nostra vida quotidiana i que poden ajudar a una altra comunitat i a una altra societat. Així que ara veurem una petita mostra de tot un curs en el qual hem treballat al casal de gent gran i al centre cívic, dones grans, dones que ens han donat molta saviesa, molta experiència. Cada classe era un esforç, era com una oruga que es transforma en papallona i que han pogut valorar i conèixer les eines del Teatre de l'Oprimit. Moltes gràcies per estar aquí. Per a mi, com a dinamitzadora, ha estat un real plaer de viure i de conviure amb tots. Thank you.
Muy bien. Vamos a preparar los escenarios porque vamos a ver dos pequeñas escenas. Dos escenas que hemos estado preparando con mucho amor y después también con mucho debate interno. ¿Qué mostrábamos, qué no mostraban, qué pasa, qué no pasa, qué nos ha pasado, qué no nos ha pasado en nuestra vida, qué pasa en nuestras comunidades o no pasa en nuestras comunidades? ¿Sí? ¿Preparadas, actrices? Ok, ustedes se pueden presentar ambos, tenemos que estar. Vale.